A continuació, es farà l'entrega dels ajuts de recerca de l'EXIT, el premi al concurs extraordinari de casos pràctics per a docents EXIT UPF i els premis EXIT Òmnium. El jurat dels premis EXIT Òmnium està format per la senyora Laura Pons, en representació del món empresarial, el senyor Jordi Cuixart, en representació d'Òmnium, el senyor Fernando Campa, en representació de l'EXIT, i el senyor Emili Gironell, en representació de l'EXIT. El jurat del concurs extraordinari de casos pràctics està format pel Xavier Osés, en representació de l'agrupació de professors de comptabilitat i control, el senyor Quico Marín, en representació de la Universitat Pompeu Fabra, i a la senyora Núria Villascusa, en representació de l'IS Business School. El primer premi que entregarem és l'ajut de recerca de l'EXIT. Aquest any ha estat premiat l'estudi de l'Associació de Comptables de Catalunya 1924-1940, del grup de l'estudi de l'Associació de Comptables de Catalunya. Atorga el premi la senyora Laura Pons, membre del jurat, i recull el premi com a representant Núria Arimany. Ara es realitza el lliurament del premi del primer concurs de casos pràctics per a docents. Aquest premi s'ha decidit a una sessió de treball d'aquest matí on els 3 finalistes realitzaven la defensa del seu treball. En tercer lloc, ha quedat el cas Segra Catering, la creació i l'expansió de l'empresa, realitzat per Joan Maria Amat, professor de la UPF Barcelona School of Management. Entrega el premi al senyor Xavier Osés i recull el premi al senyor Joan Maria Amat. En segon lloc, ha quedat el cas Appraisal Methods of Auditing and Critical Accounting, realitzat per Anne Elisabeth Ripoll, doctorand de la Universitat Autònoma de Barcelona. Entrega el premi al senyor Xavier Osés i recull el premi l'Anne Elisabeth. I en primer lloc, el cas d'anàlisi estratègic de Vueling, realitzat per Nicole Calemba i Fernando Campa, professors de la Universitat Rovira i Virgili. Entrega el premi al senyor Xavier Osés i recull el premi la Nicole Calemba. Ara lliurarem el Premi Èxit Òmnium a l'entitat que es distingeix en la potenciació i l'ús del català en l'àmbit empresarial. S'atorga el premi a l'empresa Mutuacat. Entrega el premi al senyor Pere Carles Sobirà, tresorer d'Òmnium. Recull el premi el senyor Ricard Macià, director general de Mutuacat, i el senyor Leonardo Martínez, director de màrqueting comercial de Mutuacat.
Per últim, es lliura el Premi Èxit Òmnium al docent o investigador que s'hagi distingit per la publicació d'estudis i materials docents en matèria de comptabilitat i direcció d'empresa en llengua catalana. Atorga el premi el senyor Emili Gironella i recull el premi la senyora Josepa Alemany. Ara, per acabar el lliurament de premis, prego als premiats i jurat que pugin un moment per fer la foto de família, si us plau. Ara cedim la paraula a l'Albert Fernández Terry Cabres, professor de l'IES, que parlarà en nom de l'IES Business School. Moltes gràcies. Bé, només donar-vos gràcies a tots per la vostra presència a aquest congrés de l'Èxit, a les nostres instal·lacions. Donar gràcies especialment a l'Èxit, aquí al seu president, l'Oriol Amat, i a totes les persones de l'Èxit que ajuden a organitzar el congrés. Aquí estan el Marc i l'Anna, i hi ha molta més gent darrere, i tots els que heu organitzat congressos de l'Èxit i altres sabeu la feina que dona en el backstage, a tots els membres dels diferents comitès, coordinador acadèmic que han participat i que, clar, com porten treballant amb això, des que s'acaba un congrés o una jornada ja es comença a preparar la següent. Per tant, moltes gràcies a tots. Jo crec que les ponències han sigut d'interès, refrendar d'altra banda i també agrair a les persones del IES que han col·laborat, que són bastants. I jo crec que felicitar l'Èxit per aquest congrés i per tota la seva trajectòria que és des del 2002, o sigui que ja porta 15 anys i podem dir que és un projecte molt consolidat. Jo me'n recordo una vegada fa molts anys anant a Burgos amb cotxe amb l'Oriol que deia t'he d'explicar una cosa, t'he d'explicar un projecte. Doncs aquest projecte era l'Èxit. I ara podem dir que l'Èxit és un gran projecte que ens uneix a tots amb events com aquests i tots els altres que es van fent al llarg de l'any. Doncs moltes gràcies a tots i a l'Èxit en general i especialment a totes les persones que han col·laborat amb aquest congrés. Gràcies. Per acabar, cedim la paraula al president de l'Èxit, el senyor Oriol Amat. Bon dia. Doncs el que em queda també és afegir-me als agraïments i seran també unes breus paraules
En primer lloc, un agraïment a l'IEC, per descomptat, a l'IEC i a tot l'equip, tant de professors, especialment del Departament de Comptabilitat, com també tot el personal d'administració, que ens ho ha posat tot molt fàcil i és una feina de mesos i hem pogut gaudir de les instal·lacions i del caliu i de la benvinguda que ens han donat. Per tant, un agraïment. Un agraïment també a totes les institucions que fan possible que aquest tipus d'activitat existeixi i que l'EXCIT existeixi. Per descomptat, els col·legis professionals, i ahir em vaig fer una referència important, l'Albert, el professor Albert Fernández parlava de l'EXCIT i el que fa l'EXCIT és una mica com el timbalí del Bruc. I deia, doncs hi ha l'Anna i el Marc i tota la gent que està al darrere, bé, és l'Anna, el Marc i també la Carmen i l'Andrei, però aquí vull aprofitar també per agrair tot l'esforç que han fet en aquests mesos i amb recursos molt limitats però suficients per poder fer el que hem fet gràcies a la col·laboració dels col·legis professionals, però també la col·laboració, per exemple, en aquest cas decisiva també de l'IEC i de tota una sèrie d'entitats, algunes d'elles estan representades aquí en la taula avui, com és l'ICB o la Cambra Alemanya, els tècnics, l'APTTCB, tècnics tributaris, l'AEC, l'Associació de Comptables d'Andorra, que tenim el seu president, en Jordi Martí, l'Association of International Accountant, que aprofito per excusar el senyor Filip Turmo, que està a Barcelona, però potser igual està a la Sagrada Família, no sé què haurà passat, però està a Barcelona igual, però vaja, que sempre ha participat en els congressos. Està present aquí. Està present, estem en l'època de la postveritat, per tant, està aquí, de fet, està aquí. Aleshores, també, per tant, a l'Association of International Accountants, l'associació de professors de comptabilitat, tenim el professor Joaquim Rabasset amb nosaltres també, després tant el Col·legi de Censors com també el REA, que tenim el president en Carlos Puigdetravi, que també és membre de la Junta, l'Associació Francesa de Comptabilitat, que ahir també un dels seus representants va estar amb nosaltres, entitats com l'Òmnium. Per tant, no puc dir totes les entitats, perquè són més de 200 entitats les que tenim diferents acords de col·laboració, però que fan possible el que dèiem ahir, la unió que fa la força. Volia agrair també, a part dels assistents que heu assistit i els que heu resistit fins al final, fins avui, agrair també als conferenciants que hem tingut, els ponents, els diferents professors i professionals que han presentat ponències. Sabeu que aquestes ponències ara, i les comunicacions, especialment les comunicacions més científiques, seran objecte de revisions de cara a ser publicades amb les diferents revistes amb les que hi ha convenis a partir d'aquest congrés, que és l'Intangible Capital, com ja hem fet ja des de fa anys, i també la revista de Comptabilitat i Direcció i l'European Accounting and Management Review. És a dir, bona part de les comunicacions que s'han presentat es aniran publicant en aquestes revistes. Dius també que a la web de l'EXCIT veureu d'aquí pocs dies totes les ponències penjades, també les fotografies, això ho enviarem també en els respectius col·legis professionals perquè també ho tinguin i per tant que en puguin fer difusió. Ojalà que aquest congrés us hagi sigut d'utilitat, que hàgiu conegut alguna persona nova, que hàgiu intercanviat idees amb alguna o hàgiu obtingut alguna idea nova o hàgiu tingut oportunitat de fer això que es diu avui en dia del networking, ojalà que això ho hàgim aconseguit, és una de les missions que té un congrés d'aquest tipus. Dius també, ja vaig acabant, que rebreu enquestes, em sembla que en la cadira us heu trobat una enquesta, si la voleu omplir, voleu donar-nos idees, segur que tenim moltes coses a millorar i ho podrem utilitzar per congressos següents. Aprofito també per excusar que ara tenia que intervindre el president de l'ICAC, el senyor Enrique Rubio, però ahir mateix va sortir un tema imprevist a Madrid i per tant no podrà fer ara la conferència. I aleshores simplement dir que la propera jornada, sabeu que cada 2 anys fem un congrés i l'any que no fem congrés fem una jornada, la propera jornada la farem a la Universitat de Vic, a la UVic, aquí tenim alguns professors i professores de Vic, la propera serà a Vic i per tant us esperem allà i a més de desitjar-vos un bon cap de setmana, agraïu-vos, com deia, la vostra participació i ens veiem a Vic l'any que ve. Moltes gràcies.